Tens plena la teva memòria del teu Google Fotos? Avui t'ensenyarem com buidar l'emmagatzematge del Google Fotos. Primer de tot, entrarem al Google i a la barra de cerca posarem Google Takeout, en anglès, Fotos. Llavors, entrem dins de la pàgina i quan estem a dins ens demanarà com és el procediment que volem per extreure aquestes fotos. Si fem baixar una mica amb la rodeta, ens apareix aquí seleccionar les dades que volem incloure, per tant només el Google Fotos. Li donem a següent pas i aquí ens diu a on o a quin destí volem enviar això. Per tant, ens enviarem un enllaç per correu electrònic. I això s'exportarà quan li donem amb aquest botó de crear l'exportació. Al nostre correu electrònic rebrem un correu en el qual hi haurà un enllaç. En aquest enllaç, un cop hi fem clic, aquestes imatges van al nostre ordenador. Després vosaltres l'haureu de posar a un disc dur extern si voleu.